cost aproximat que han tingut les festes d'aquest any i de quines han sigut les mesures d'austeritat? No, i el de contestaremos por escrito. Sería que tirar todas las facturas y enviar las facturas que cada vegada. Vale, una altra pregunta. Aquesta pregunta la faig, com sabeu, jo no vaig a les processons per creences personals i la faig perquè el poble vol saber-ho. A vostè va presidir la processó un home amb bandera italiana. Jo cal que aquí és perquè segons tinc entès és Stefano San Antoni. No. Se llama Pietro. Es Pietro. Es el alcalde de Murcia. Correcte. És Pietro Stefano San Antoni. És l'alcalde de Murcia de centre-dreta, triat a les eleccions del 2009 com és igual. La meva pregunta no és qui és. La meva pregunta és sabem que hi venien 3 persones més. Quin cost ha tingut l'Ajuntament de Catarroja aquesta visita? I té alguna contrapartida? És a dir, vostè ha d'anar a retornar aquesta visita a Montjó? Sí, vull. En cas que vostè torni... En cas que vostè retorni aquesta visita oficial, el cost serà per l'Ajuntament de Catarroja? Jo no pense tornar. I si és el cost per l'Ajuntament de Catarroja, no pensarà. Jo si de llevo pagaré de la meva butxaca. M'alegre i de veres. Jo per res. M'alegre moltíssim de sentir això de la seva possibilitat. Una altra. Com bé sabrà, som dels pocs pobles del País Valencià on l'oposició no disposa de cap lloc on poder treballar correctament. Voldríem uns despatxos per atendre la ciutadania. Ens agradaria saber quants eren els despatxos, perquè ens van dir que pronte, però pronte és una miqueta ambigu. Si pogués concretar una miqueta. A veure, un primer prec que tenim és que des del Bloc Compromís demanem que l'Ajuntament de Catarroja inste la Conselleria a donar les quantitats pendents en concepte de menjadors escolars. Hi ha quantitats pendents i s'ha dit no. I l'últim prec és l'explicació que tant Jesús com jo, com altres regidors, treballem i a més som regidors d'aquesta corporació. Volem pensar que vostès no són conscients de quan difícil és compatibilitzar un treball de jornada completa com el nostre amb una regidoria, ja que del contrari, si foren conscients, el que vostès estarien fent seria dificultar el nostre treball d'oposició per tal de poder fer-hi després el seu entoix, sense cap control per part de l'oposició. Amb tot això, només que volem demanar, des del Compromís, que l'Ajuntament, senzillament, ja no demanem despatxos, perquè els hem demanat, però mentre arriben els despatxos es podrien obrir per l'escola. L'Ajuntament no està obert per l'escola. No, ja, però és que el problema està en que nosaltres no podem treballar. Hi ha ajuntaments que obren per l'escola, i ho sabem. En la cas d'un dia, ajuntaments obren per l'escola. La majoria, la majoria, no, però estudieu-ho bé, perquè això és un poble... Però ells també treballen, vull dir, tots treballen, No, però vostès estan alliberats, perdó, Què? A veure, vostè està alliberat, però nosaltres coses i assessora. A veure, treballen. Li fa la feina. Mal feta, però fa. Bueno, ho mirarem i contestaré per escrit i ja està. Jo miro perquè a mi no vaig avui, al final, perquè denunciarem per incompliment de la llei. La llei s'obliga a tots els grups i a vostè com a responsable de tindre els despatxos, i si no ho tenim, anirem a jutjar. Ja anirem, ho sap. Ens obliga la llei a tindre un lloc per a res dels ciutadans, senyor alcaldessa, i si vostè no vol... No, però a veure que diuen els companys que te veres que vaya a ser una treballadora. Igual que si les obligacions es pot obrir a otro. Vosaltres també formen part d'esta Ajuntament. També tenim un paper. Bueno, ¿el público va a preguntar algo? Sí. Bona nit. Moltes gràcies. Jo vull fer una pregunta que ja ha fet el Joan, que és que jo vaig fer un escrit reclamant, perquè ja ha reclamat, que el tros de carrera on visc jo i les meves veïnes tenim encara les clavegueres per baix de la vorera. Em pareix que és una cosa molt insalubre, deficient d'infraestructura, però no del segle XVIII, perquè anava pel mig del carrer, però a finals del segle XIX sí. Han passat 2 segles quasi i estem igual. Quan cada vegada han de tirar... Com? Perdona?
Carrer del tram és Doctor Moliner, la cruïlla que fan Juan Domingo fins al carrer de la Reina. És que vaig ja dur una sol·licitud de queixa abans de les eleccions. Em van contestar que no era qüestió d'haver-la dut així, que tenia que haver parlat amb la regidora de barri, però com jo no la coneixia, doncs no em podia dirigir a ella. Però em va dir que quan passaven les eleccions intentaria solucionar-se, però és que jo allí no he vist passar a ningú que vinga a preguntar o que ve. I ja, una volta ja sí, doncs m'agradaria preguntar també per una convocatòria per la plaça de conserge del Jaume I, que se va citar, o sigui, la convocatòria està citada de l'any 2004 i encara no s'ha tret. Ja està. Me contestarà? No. Sí, ara es pot me deixar la direcció. Sí? Més preguntes? Pues hasta la sessió.